I la presidenta del govern, Francina Armengol, i el conseller de Turisme, Iago Negueruela, viatjaran avui a hora baixa a Alemanya per explicar als operadors turístics i a l'opinió pública la seguretat sanitària que ofereixen les illes. Es presentarà un nou paquet de seguretat que inclou una assegurança de repatriació gratuïta per a tots els turistes, a més dels hotels pont que ja varen funcionar l'estiu passat per allotjar els visitants contagiats. L'any passat varen veure l'experiència positiva precisament dels hotels pont i hem añadit aquesta assegurança per aquests supòsits que pugui haver. Hi ha contractes que se subscriuen amb els turoperadors, amb les companyies que ja proveuen aquestes repatriacions, però per si en cas hi ha aspectes que no estan coberts, doncs hi ha una protecció més important per a aquest estiu. Mira que bona cosa meva aquí, home. El més innovador del Safety Pack, el paquet de seguretat que oferirà el govern a tots els turistes que visitin les illes i s'allotgin en un establiment reglat, és l'assegurança Covid. Serà gratuïta per als visitants tant nacionals com internacionals i cobrirà la seva repatriació o retorn al seu domicili habitual en cas de contagiar-se pel virus. Tindrà una cobertura de fins a 15.000 euros en carència de 24 hores. A més, també s'inclou servei d'intèrpret, indemnització per prolongació d'estada i permanència gratuïta als hotels pont, com ja es va fer la temporada passada. D'altra banda, s'estableix un preu màxim per a turistes i residents de 75 euros per a proves PCR i 30 per al test d'antígens. Es posarà també a disposició dels visitants una aplicació mòbil per conèixer en temps real l'ocupació de les platges, que emetrà una alerta a l'1-2 quan una platja arribi al 70% de la cabuda. Les empreses podran realitzar proves Covid als seus treballadors mitjançant les mútues de manera voluntària. Aquest paquet de seguretat, juntament amb informació específica per als turistes a través de la web illesbalears.travel, és el que Francina Armengol i el conseller de Turisme, Iago Negueruela, explicaran aquests dies a Berlín a operadors turístics, l'ambaixada espanyola i mitjans de comunicació alemanys.